Que l'estem parlant de mastè de... I això dona bon color. No, no, sí, també crema, oh? També, també és bona. Però avui en dia crema tot. Ai, sí, sí, joder, de veritat. I de res, sobre una miqueta de la valoració d'enguany, com ha vist la fira i bé, que pareix que té futur. Sí, bueno, aquí estem davant d'una fira consolidada, du crec uns 10 anys ja en marxa i amb un any com enguany, que és una època de crisi, que n'hem parlat amb els pescadors abans, pues veiem que la fira torna a ser un èxit, amb un munt d'estants, amb idees diverses, amb tapes i plats que són per donar senyora bona i defensant un producte que moltes vegades històricament potser s'entenia que era un peix com a normal, però que quan proves aquells plats veus que estan davant d'un peix que el pots treure a qualsevol taula de màxim copeta, i això és important, d'adjuntar un poc la cultura dels nostres padrins en la modernitat de tractar els productes d'una altra manera. I com escaparat per defensar el que és amb aquell cat la llampulla, crec que és extraordinari. S'ha donat l'enhorabona a tots els organitzadors, a la cofradia de pescadors d'aquí i a tots els que col·laboren amb ella. Ara posarem un petit compromís, però qual que recepta que se'n vulgui dur a seva? Jo, és que me n'han agradat totes, he arribat, no volia picar perquè no m'agrada molt, però és que crec que he anat tastant per tot. No, jo, per no destacar uns de Montezales, perquè seria injust, a més, perquè tots són molt bons, totes, des de per picar, que ara la darrera que hem fet ha estat la marinada, escarpaccio, fins a la llampuga amb preves de tota la vida, que és la que hem menjat, o la que jo he menjat aquí meva de tota la vida, amb ve poca de llampuga i som d'un poble del centre de Silla, de Sacà. I dins això, tot, de les creps, fins en els fideus, fins en els canelons, ja dic, no em vull dir més perquè me'n deixaré. I tots extraordinaris, la veritat, m'ha deixat una impressió boníssima. A veure, en aquell moment estan fent el pressupost de l'any que ve. Estem en una època, com tots sabeu, de crisi, i no només a nivell de Balears, a nivell d'Espanya, i a dins d'Europa també les coses s'engronsen. Veurem què se pot fer. En aquell moment, a dia d'avui, el recolzament se pot fer de moltes maneres, també. D'entrades institucionals, però clar, tot de bé. Això està molt bé, però si no hi ha dos bés. Nosaltres el que volem és conscienciar la gent que ara, enguany, i potser l'any que ve és moment de que tothom posi el seu granet d'arena. Què vol dir això? Pues que la gent que ve aquí a posar els estants donen-los el màxim de facilitats, però potser hauran de fer un esforç superior, i això se'ls agrairà. I si poden aconseguir fons europeus, hi seran. Tenim un problema de cofinanciació, hi ha vegades que hi ha fons que venen al 100% d'Europa, aquells les han de tenir sí o sí, i altres venen cofinanciats. I en una època com la que tenim aquí de crisi, amb una dificultat de tesoreria, haurem de veure en quin fons podem arribar en la cofinanciació. Però hi ha coses que, curiosament, sense dobbes públics se poden fer, també. I a vegades, enviant dobbes públics a segons quines coses, no traiem més rendiment que els que puguin treure sense posar-hi aquells dobbes públics. I aquí la iniciativa privada és fonamental. I crec que des del món privat hi volen ser. De fet, basta veure això d'avui. I nosaltres farem tot el possible perquè se sentin animats i estiguin, i que la iniciativa privada comenci a agafar també molta més força, que no se quedi còmode amb ajudes darrere, perquè a més no ho demanen ni ho val. El que val és orientació en el mercat, que és el que ens diu la política comunitària des de l'any 2000 pràcticament.